El CES, la fira d'electrònica de consum de Las Vegas, també ha estat l'aparador de petits gins amb connexió a internet, el que es coneix com la internet de les coses. Així, per exemple, s'ha presentat Colibri, el primer raspall de dents intel·ligent. L'aparell incorpora un sensor que detecta si ens hem raspallat correctament, si hi ha zones on cal raspallar més o d'altres que no han estat raspallades. Les dades s'envien a una aplicació per a smartphone via Bluetooth, que permet fer un control del nivell de raspallat dels diferents usuaris, com ara els nens. De moment, aquest raspall només es pot adquirir a través de Quick Starter a un preu entre els 99 i els $200, depenent del model.